I és que els policies locals de diferents països d'Europa han participat en un projecte per a veure com treballen i com actua, sobretot la policia local d'ací de València. El nostre company Patricio ha estat amb ells i se n'ha anat a patrullar la ciutat del Cap i Casal. Este és l'uniforme de la República Txeca. Este altre és policia local dels Països Baixos. Esta altra xicona és policia local de Polònia. Esta altra de Lisboa i, finalment, del Regne Unit. José, tots aquests agents han vingut a València a aprendre com és el treball de proximitat de la policia local. Bé, aprendre i a ensenyar-nos també, perquè l'objectiu d'aquest projecte que impulsa la Unió Europea és compartir pràctiques de policia de proximitat i, per tant, necessitem el coneixement que ells tenen en els seus països, en les seues cultures, i nosaltres també estem ensenyant com treballem nosaltres. Al final, hem de generar un coneixement que ens possibilite desenvolupar noves eines per a la policia de proximitat del futur. Necessitem eines que incorporen intel·ligència artificial, noves aplicacions per a ser més eficients. Aleshores, tot el coneixement que ells ens poden aportar i nosaltres podem compartir també amb altres socis tecnològics i desenvolupadors de tecnologia ens va ajudar, finalment, a desenvolupar alguna cosa realment útil per al futur de la policia de proximitat. És igual el mateix treball de policia de proximitat en tots els països? No té res a veure. No té res a veure perquè la policia de proximitat està molt vinculada a la cultura de cada país. No té res a veure una cultura mediterrània com la nostra, on la gent viu al carrer, on tenim molts turistes visitant la nostra ciutat, que, per exemple, un país nòrdic o un país de l'est d'Europa, on la gent té altra manera de viure, altra manera de relacionar-se entre ells i amb la policia. Un dels vostres avantatges del vostre treball de la policia de proximitat és que, en quan ocorrís alguna cosa, sou els primers en arribar al lloc. Sí, evidentment, perquè ja estem al lloc. Això és un poc la filosofia. I això és la filosofia que està en la prevenció. Moltes voltes parlem de prevenció, però hi ha que aterrar-ho una miqueta. I la millor manera de previndre, pensem nosaltres, és estar davant mà en el lloc on hi ha molta gent, perquè és el lloc on hi ha més probabilitat de que hi hagi un conflicte, una incidència o on puguem ser d'ajuda. I, per tant, sempre intentem estar desplegats en el territori. Amb quina imatge es queden ells del treball que feu a València? Jo crec que ells la impressió que es duen és que estem molt en el terreny, no estem pujats a un cotxe tots, pujats a un cotxe i estem distants de la societat. El cotxe, evidentment, l'utilitzem perquè és imprescindible, però sí que baixem a peu de carrer i estem molt en contacte amb la gent. I això crec que qualsevol ciutadà de València ho sap, que pot adreçar-se a un policia local d'una manera molt fàcil i molt accessible. En definitiva, tenim policia per a presumir, clar que sí.